Avui, per part de l'equip de govern, es portava al ple l'aprovació de 2 reglaments que l'única cosa que fan és normalitzar l'activitat habitual i els equipaments, però és veritat que el ple s'ha centrat bàsicament en tot un seguit de comentaris al voltant de les propostes de reducció del govern. Comentaris que no venien acompanyats en la majoria de les ocasions de propostes i comentaris que queien amb una versió molt populatxera del tema, de continuar reforçant serveis, però evidentment no recaudar els diners necessaris d'enlloc, la qual cosa és evidentment inviable. La moció que hem presentat volia donar un missatge exemplificador. L'Ajuntament vol reduir despeses en els càrrecs polítics. No pot ser que els càrrecs de confiança de l'Ajuntament, que són moltíssims, 14 i amb un sou molt alt, continuïn tots. Creiem que s'ha de reduir a la meitat i rebaixar el seu sou un 10%. Tots els regidors, incloent els de l'oposició, també hauríem de baixar el nostre sou, hem estimat en un 10%. I diverses mesures encaminades en empreses públiques, diferents despeses vinculades a l'Ajuntament, com ara material institucional o actes propagandístics, redueixin la seva despesa. Creiem que s'ha de donar un missatge d'exemple i, malauradament, l'equip de govern ha votat en contra i no s'ha pogut aprovar. El Partido Popular ha presentado una iniciativa en contra de la subida del IVA. Una vez más el gobierno del Partido Socialista y el gobierno del partido del señor Zapatero pues la ha votado en contra cuando estamos con más de 4 millones de parados, cuando se han congelado las pensiones y cuando a principio de año se subió el IRPF y cuando a los funcionarios se les está recortando los sueldos. También ha votado en contra de la congelación de las pensiones. Nosotros solicitamos de que no se congelaran. Y luego también somos un partido que siempre hemos apostado por la legalidad y la igualdad de la inmigración. Y otra cosa muy importante, que somos un partido que siempre hemos apostado por las políticas, que la mejor política social es la política del empleo. El tema d'avui eren les mesures extraordinàries del govern per pal·liar el dèficit que té l'Estat i en aquest sentit nosaltres hem mostrat el nostre absolut rebuig a les polítiques que el govern del Partit Socialista està duent a terme. Entenem que està fent pagar la crisi a la gent que no l'ha provocada i està deixant que els més rics, els que més tenen, els que han disfrutat d'aquests anys de bonança, doncs no hagin d'aportar res per treure el país de la crisi que estem patint. Esquerra Republicana en aquest ple ha presentat una moció per tal de que no es perdin les zones industrials que estan al polígon de la Vileta, l'antiga Unió Derivant i també el polígon de Roca. La nostra intenció és que es conservi aquest espai com sòl industrial, que es puguin posar petits tallers, petites indústries, però que en cap cas es pugui urbanitzar ni molt menys fer edificis residencials. Que això es segueixi conservant així. No hem tingut el suport dels grups polítics, pensem que és un error perquè era una bona moció, però no podem fer res més.